Bon dia. Avui comencem un nou podcast, un podcast que tracta d'Escòcia, dels seus paisatges, els seus costums i tradicions i la seva gent. I et preguntaràs per què Escòcia? De seguida t'ho explico. Aquest podcast que estàs escoltant sobre Escòcia el fem entre dos. Qui et parla és Pere Andreu Geriot, que viu a Catalunya i a uns quants quilòmetres de distància a Escòcia hi ha en Santi Geriot, el meu germà. Bon dia, Santi. Good day to you. Abans de parlar del perquè del podcast, et sembla que ens presentem una mica? Sí, tant. A veure, podem dir que som germans, bé, això ja ho he dit. Sí, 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 molt bé. Som germans d'Esplugues de Llobregat, els dos. Molt bé. Sí, tot i que fa molts anys que vam deixar el poble. Sí, més de 20 anys, ja. Sí, sí. I tu vius a Inverness. Sí, a les Highlands d'Escòcia. Jo visc a Barcelona. De fet, tu a Escòcia fa molts anys que vas marxar-hi. Bé, sí, vaig marxar fa 17 anys. Ara, a l'octubre faré 17 anys. A buscar fama i fortuna. Sí, home, i aprendre anglès. Bueno, aquesta va ser l'excusa d'anar a aprendre anglès. Anar a unes vacances llargues amb l'excusa d'aprendre anglès, sí, sí. I vas anar a Escòcia, concretament a la ciutat de Glasgow, que em diuen que és una de les ciutats que té l'accent més difícil d'entendre entre els anglesos. Bé, per això vaig anar-hi, perquè com que el meu anglès era tan dolent, tenia entès de que si entenies la gent de Glasgow entendries bàsicament qualsevol accent anglès. I llavors vaig dir, doncs mira, perduts el riu, doncs comencem des de Glasgow. I efectivament, vull dir, ara puc entendre qualsevol anglès perquè el de Glasgow realment, fins i tot després de tants anys, depèn de qui em trobi, em costa entendre'l. Ara fa 3 anys que vius a Inverness, que això és més amunt, oi? Sí, és uns 150 quilòmetres més cap al nord i és al bell mig de les Highlands. Allà vius amb la Kat, la teva dona, efectivament, la meva cunyada i els teus dos fills. La Kat amb l'Ivan, que ara té 14 anys, i l'Òscar, que en té 12. Jo he voltat molt menys. De fet, a Escòcia només hi hem estat un parell de vegades. L'última ja fa bastant de temps. De fet, a Inverness encara no hi hem estat mai. I és l'assignatura pendent, evidentment. En canvi, tu a Catalunya has vingut molt més, com a mínim, que un parell de vegades l'any et deixes caure per aquí, oi? Sí, com a mínim sempre he vingut una vegada l'any, menys aquesta vegada amb el tema de la pandèmia, però sempre una o dues vegades, i si no venim tots, sempre m'emporto un dels nens, perquè, clar, jo tinc la meitat de la família a Catalunya i l'altra meitat a Anglaterra, que és d'on és la Kat, que de fet ella no és escocesa, és anglesa de Manchester. És una altra ciutat, per cert, d'accent difícil pel que fa a l'anglès, no? Sí, però bé, no té res a veure, també. És un accent difícil. Jo diria que de Liverpool fins i tot seria més difícil que de Manchester, però sí, sí. Ja ho diu la dita, no? Noia de Manchester, noia de Barcelona i la ciutat meravellosa de Glasgow. I així, veus? I així anem, sí, sí. Preparant aquest podcast, he buscat la distància exacta que hi havia entre Barcelona i Inverness i m'he trobat amb una pàgina web que em sembla que està prou bé. Et deixo l'enllaç a les notes del programa. L'adreça és geodatos.net i aquest web diu que la distància en línia recta entre Barcelona i Inverness és de 1.846 quilòmetres. Això, déu-n'hi-do, eh? Déu-n'hi-do, però clar, si ho fas en línia recta, recorda't agafar un vaixell també. O el flotador, perquè tindràs que travessar bastant d'aigua. Ja és hora d'explicar per què fem un podcast sobre Escòcia. A veure, puc dir que et vaig enredar, no? Podem dir així directament? Sí, de fet, quan m'ho vas proposar, jo em pensava que seria una mena de secció per la ràdio, de que tu fa molts anys que em fas ràdio, i pensava doncs, que seria una mena d'apunt, però clar, no m'imaginava que volies fer un podcast regular, setmanal. La idea, de fet, va ser engegar un projecte conjunt. La proposta era fer alguna cosa junts, després de molts anys, també molts anys separats. Vaja, és que des de petits que no hem fet res plegats, així, en quant a projecte o en quant a alguna història així més enllà
No, a part de trucar-nos i de dir com estàs, com va tot, quin temps fa, etcètera, etcètera. Sí. Doncs la idea és que tu, que fa tant de temps que vius a Escòcia, doncs ens poguessis parlar de la teva experiència com a català que viu en aquelles terres. Era això, no? Sí, sí, la idea és de que sàpigues més del país a partir de la meva experiència, dels indrets naturals, de les tradicions, de les llegendes, dels personatges, del clima, una mena de com viuen els escocesos i del que vagi sortint. Tens moltes coses per explicar, això està clar. Sí, déu-n'hi-do. Tinc bastantes anècdotes i, clar, són molts anys que ja estem aquí. De fet, tu em tindries que explicar coses també de Barcelona perquè jo estic molt... Bueno, necessito un update perquè, clar, hi ha coses que jo li dic als fills o a la Cat, bueno, això a Barcelona no passa. I potser sí que passa, però fa tants anys que ja no hi soc, doncs tu també em tens que posar al dia, a vegades. Podem fer un altre podcast, si vols, eh? Sí, sí. Un de tornada, no? Un Barcelona-Invernès. Sí, sí. El fem en anglès aquesta vegada perquè la gent aquí ho sàpiga. Mira, doncs prenc nota. A veure també com evoluciona aquest podcast. Deixa'm dir per això que potser hi ha qui ens escolta que diu escolta, m'estan parlant de podcast i això del podcast què és exactament? Ho explicaré ràpidament. Un podcast és un àudio, una gravació que es penja directament a internet per ser escoltada a través d'alguna pàgina web o bé per poder ser descarregada i escoltar-se en qualsevol moment. De fet, aquest era el sentit originari del podcast, el que passa que amb el pas dels anys les emissores de ràdio van veure que podien donar noves oportunitats d'escoltar els programes si els penjaven a través d'internet. Aquest podcast que estàs escoltant es titula Buscant en Nessie. El pots escoltar a internet, a través de l'ordinador o del telèfon mòbil i també te'l pots descarregar i escoltar ja on vulguis, quan vulguis, ja sigui des del mateix telèfon mòbil o posant l'arxiu en un reproductor d'MP3, per exemple. De totes maneres, si no t'ha quedat del tot clar això que estava explicant, deixo un vídeo animat que vaig trobar ja fa algunes setmanes a YouTube que em sembla que està prou ben explicat, que es titula La gràcia del podcast. És d'una gent que es diuen Magic Markers. Anem al títol. Buscant en Nessie. Santi, qui és en Nessie i per què busquem en Nessie? Que no és Messi, eh? Nessie, no, N-E-S-S-I-E. El Nessie és, de fet, el nom de pila del monstre del llac Ness. Bueno, és el gran reclam turístic d'Escòcia. És com el Nessie és com se l'anomena popularment. De fet, tu vius bastant a prop del llac Ness. Sí, visc, diguem que uns 20 quilòmetres amb cotxe és un quart d'hora. I mirarem de trobar en Nessie, aquest és una mica l'objectiu del podcast. A veure, hi ha gent que fa molt de temps que el busca i no el troba. T'imagines que el trobes tu fent el podcast? Home, jo tinc un gos i sempre que puc m'escapo 2-3 vegades a la setmana. El que passa que jo sempre porto càmera o el mòbil quan vaig al llac Ness perquè està documentat de que aquest perillós monstre no s'apropa a ningú que porti càmera. Doncs potser si la deixo podria aparèixer. Sí, sí. Sí, clar, però llavors no tindríem el testimoni. T'hauríem de creure en la teva paraula. Efectivament, seria que en creiéssiu. Però bé, soc home de paraula i soc bastant... Creu-me. Doncs a grans trets aquest seria l'objectiu i una mica de què anirà aquest Buscant en Nessie. Tenim correu electrònic. Qualsevol persona que ens escolti i vulgui adreçar-nos alguna pregunta, algun comentari, algun dubte sobre Escòcia, sobre els escocesos, l'adreça és buscantennessi@gmail.com, buscantennessi@gmail.com. També hem obert un blog on anirem penjant les notes, els comentaris de cadascun dels capítols. És buscantennessi.wordpress.com i també tindrem presència, i tenim, de fet, presència a les xarxes socials, a Facebook, a Twitter i també a Instagram. Allà som Buscant en Nessie. Aquest seria el primer capítol, Santi, aquesta presentació d'un podcast que neix l'agost del 2020. Doncs, i això ho vols fer cada setmana?
La idea era aquesta, no? Molt bé, molt bé. Em sembla bé. Mirarem de penjar un capítol cada setmana, uns capítols que en principi no seran gaire llargs i que podràs trobar a les diferents plataformes de podcasting i també a les xarxes socials. Jo ho deixaria aquí, Santi, com ho veus? Em sembla perfecte. Doncs fins la setmana que ve. Molt bé, una abraçada. Cheerio! Però el Nessi realment existeix?